l'objectiu final és portar els nens a l'esport, als seus valors i que a partir de l'esport canviï la seva actitud, no? O sigui, nosaltres el que pretenem és formar monitors locals, o sigui, sempre parlem del desenvolupament també local del país, i que aquests monitors ensenyin als nens, o sigui, els aportin a l'esport, sobretot a futbol i bàsquet, i que a través de l'esport també fem prevalença en malalties com el còlera o la sida, no? O sigui, després de fer entrenaments, el que també s'ha de fer és una miqueta de, el que fan ells també, és una miqueta de jocs perquè els nens també puguin tenir consciència de lo que és el còlera, lo que és la sida, primers auxilis, altres malalties perquè puguin tenir la prevalença, no? I són nens que tenen moltes mancances, nosaltres treballem normalment amb nens orfes o amb nens abandonats per la seva família que estan recollits per la NPH. Clar, aquests nens, quan tenen l'oportunitat de tenir una pilota, la pilota és meva i jo no la deixo. Clar, això és el més normal, no? El que nosaltres li ensenyem és que aquesta pilota és un mitjà, no? És un mitjà per poder treballar en equip, i el que estem aconseguint és que aquest nen intenti saber que transmetre també que ell té també valors i que després pot aportar a la seva comunitat. I això és el que estem intentant, no? Tot això es fa amb jocs, no? O sigui, els monitors el que fan és jugar amb els nens i explicar-los això, no? O sigui, fer xerrades, però sobretot amb jocs, jocs que també portem. Bueno, actualment intentem transmetre els valors de l'esport i la prevalença en salut i nutrició a un nombre de nens el major possible de la infància d'allà d'Haití. I ara el dia 9 de març el que vam fer és un concert solidari en el qual va venir també un monologuista que és l'Alberto de Momento, el Fulanito 72, amb el conjunt musical Los Impostores, que un dels membres és el Jordi Sánchez, que ve amb nosaltres a Haití. O sigui, ell és un membre del projecte. El planning és que, bueno, marxem el dia 4, arribem allà el dia 5, i la idea és que ens han demanat a una escola d'educació especial que fem el projecte que nosaltres fem amb els nens i nenes dels orfenats, que ho fem amb nens amb síndrome de Down, autisme i paràlisi cerebral. La idea és que ells fan esport, cada dia surten a córrer, però no fan un esport una mica estructurat. I el que ens han demanat és que nosaltres formem els monitors que estan amb ells perquè els hi donem una mica de formació, perquè cada tipus de nen té una necessitat especial. Llavors, la nostra idea és formar aquests monitors durant 3 dies perquè tinguin exercicis, tinguin jocs que ells poden fer, i a més portem material especial perquè ells puguin fer esport adaptat a les seves necessitats especials. Una part això, una altra part portem també formació a City Soleil, que és un barri molt deprimit de Puerto Príncipe. Llavors allà vam començar l'any passat la formació de futbol i bàsquet, però per temes de temps no vam tenir prou temps per donar una bona formació, sobretot en bàsquet. En futbol ells ja tenen una formació, tenen una base, perquè a tots els agrada el futbol i veuen molt futbol, però el bàsquet no, va ser molt limitat, i la nostra idea és que puguin fer els dos esports. Llavors els formarem sobretot en bàsquet, en exercicis, i els donem material perquè ells no poden tenir accés a material didàctic, no? per entrenar i per fer jocs. Llavors, aquesta zona anirem a fer sobretot exercicis de formació de bàsquet i donar-li més formació de futbol de la que li vam donar l'any passat. Llavors també pujarem a Kenskov, que és l'orfenat de les muntanyes, on allà vam començar el programa i va costar engegar i encara tenim problemes perquè funcioni. Han canviat la direcció de l'orfenat, llavors la nostra idea és que tinguem més facilitat a l'hora de tenir accés als nens i als horaris i això. I durant un cap de setmana segurament estarem allà fent una mena de campus, no?, amb els nens, per tornar una altra vegada a engegar el que és el programa, no? I després hi ha una ONG que ha contactat amb nosaltres des d'aquí, que és una gent que són haitians que viuen aquí a Espanya,
i que tenen, bueno, van saber del nostre projecte a través d'uns familiars que tenen una nena adoptada haitiana, i llavors van voler que nosaltres contactàvem amb ells d'allà perquè ells tenen un projecte semblant a una zona que és Jacmel, que és una zona de platja, i volen que, a veure, de quina manera podem col·laborar. La idea és poder anar allà 2 o 3 dies, perquè és una zona que està com a 6 o 7 hores de Puerto Príncipe, està lluny, i llavors allà veure el que ells fan i veure què podem aportar nosaltres en el nostre programa a nivell de formació, a nivell de material, com podem fer una mena de, bueno, de conveni, aportar alguna cosa, si podem, per ajudar a desenvolupar aquest projecte.